El mes de maig es va presentar la campanya Engresca't amb l'acolliment per promoure l'acolliment familiar a la Garrotxa. Ahir va tenir lloc a l'Arxiu Comarcal una xerrada informativa. Una família de Torroella de Montgrí va explicar la seva experiència. Porten 20 anys acollint i ja han obert les portes de casa seva a 17 nens i nenes. Recalquen que és una bona experiència també per als fills biològics. És com un germà de més a casa. Es tornen conscients de les necessitats que hi ha, ja dic, solidaris amb les necessitats fins i tot d'escola i carrer i, bueno, i participatius a l'hora d'ajudar a casa. Tot i que ells normalment han tingut nadons, també guarden un bon record de l'acollida d'adolescents. Reconeixem que també es poden fer adolescents. La criatura que és acollida en principi és agraïda. A la xerrada van donar consells a famílies interessades. Arriba a casa i et pot qüestionar. I el que sí fa és jugar amb això, amb què reafirmis que l'estimes. Manera que no ho contestis que allà hi ha la porta. A Catalunya hi ha 600 famílies acollidores. Ara per ara, l'equip d'atenció a la infància gestiona una quinzena de casos d'acollida a la Garrotxa.